Bueno, Guillem, gràcies pel teu temps. Estem aquí, doncs, per mostrar-vos una miqueta més als jugadors de plata, als aficionats de la UES, als jugadors i als jugadors del, de la base del club, els socis, sòcies... Bueno, ens dius el teu nom, quina posició jugues habitualment i quants anys portes al club? Doncs bueno, soc en Guillem Lozano, extrem esquerre de, del primer equip de la Unió Esportiva Sarrià de Divisió del Plata. I bueno, bàsicament al club he tingut dues etapes. Una primera etapa en la qual des de alevins més o menys fins a cadet, i llavors a cadet vaig estar uns quants anys jugant al Barça i vaig tornar doncs, cap al 2015, si no recordo més o menys. Fins ara ja amb el primer equip de la UES. I vas tenir una experiència poder cap a l'altra punta del món, no? Si féssim un forat a terra, però que al final no va acabar de... Sí, bueno, un petit parèntesis d'un any en el que bàsicament bueno, vaig marxar per tema d'estudis, volia fer un estudi en un país estranger i vaig estar un any d'impàs entre una cosa i una altra, però bueno, com malauradament a moltes altres gent, doncs el tema del Covid doncs, ho va troncar una miqueta i vaig haver de tornar abans d'hora. Ets més de parlar en català o en anglès? 100% català. Carn o peix? Sempre carn. Estranya amb la feina que fas, no? Correcte. Al final, amb tantes hores amb el peix, s'ha de ficar a la balança, també. Descriu-te com a persona. Com a persona, bueno, sóc una persona bastant extrovertida, considero que m'agrada molt bueno, conèixer gent, viure noves coses, sí que és veritat que molt metòdica en moltes coses, que també al final doncs, bueno, sí que suposo que l'estudiar certes coses també més científiques o més tècniques també te dona aquest extra a nivell doncs, més metòdic, però bueno, molt dels amics i bueno, poc més molt esportista i poca cosa més. Com és que vas començar a jugar a handbol? Explica'ns una miqueta els doncs, teus inicis. Bueno, bàsicament és divertit perquè bueno, jo vaig començar a jugar a bàsquet, vaig començar a jugar al Casademont en el seu dia i bueno, bàsicament perquè els meus pares em podien portar, des de sempre m'ha agradat molt el bàsquet, segueixo sent molt aficionat i bueno, doncs vaig començar a jugar allà al Casademont, sobretot perquè al final els meus companys de classe també juguen a bàsquet i al final doncs, vulguis que no, doncs tires per allà. Fins que bueno, fins va arribar un punt que per temes personals doncs els meus pares no em podien portar a entrenament i van buscar doncs, algun esport que fos a prop de casa i aquí òbviament a Sarrià l'esport rei és l'handbol i així va ser com vaig començar amb 8-9 anyets a jugar aquí a la UES. Què és el que més t'agrada de jugar a handbol? Doncs ostres, serien moltes coses, no? Realment al final és un esport molt dinàmic, molt noble també, llavors realment poder jugar a un esport com aquest que al final és tan dinàmic, tan actiu, doncs realment per mi és el que més en el seu moment em va cautivar, no? I que a dia d'avui doncs, em fa seguir jugant després de tants anys. El teu millor jugador d'handbol? Ostres... Mai he sigut gaire de fixar-me amb jugadors, el que sí que, bueno, sí que, quan estava en el Barça i vaig coincidir, bueno, el primer equip, jo estava a la base, però el primer equip hi havia en Martin Stranowski i sí que és un jugador que en el seu dia, doncs mira, sí que em vaig fixar molt, m'agradava molt, però ja et dic, mai he sigut de tenir ídols o un jugador predilecte, al final hi ha 1000 jugadors molt bons en totes les posicions i al final doncs, el bo és aprendre de tot el que puguis de tots ells, no? Arriba dissabte, pavelló ple, tu tens ganes de jugar, jugues bé, partit perfecte, 2 punts, supermotivat, hosti, quan acabes, quina emoció te queda al cos? Home, doncs, òbviament d'èxtasis, no? Al final, i més com es viu aquí a la UES, guanyem o perdem, jugar aquí és un plaer, és un honor, i òbviament al final la grada sempre acompanya i guanyis o perdis, òbviament si guanyes doncs a celebrar-ho amb la grada, amb els companys, amb l'estaf, amb la directiva i d'èctasis absolut. Quins consells els diries als jugadores i als jugadors de la base a nivell educatiu que estan aquí a Sarrià? Doncs home, que al final que l'esport és per aprendre, és per tenir vivències, que al final tot el que facin tant amb l'esport com amb la vida que ho facin amb compromís i amb esforç i que al final doncs, tot arriba, no? Els resultats arriben, les millores arriben, sempre que es treballi amb companyerisme, amb respecte i amb humilitat. No? Ja has dit que vas començar a fer bàsquet,
Si no juguessis amb vols, seguiries fent bàsquet? Doncs mai m'ho he plantejat. Sí que hi ha dies que dic, ostres, m'hagués agradat fer algun esport més individual per veure també doncs, un mateix fins on pot arribar, però crec que realment els valors que t'aporta un jugar en equip i l'aprenentatge que tens quan fas esports d'equip és vital per la vida en general. No? Llavors, si no fes handball, probablement fes bàsquet. Vas començar a Sarrià, te'n vas anar al Barça, tornes a Sarrià. Entre tots aquests anys, tota una vida dedicada a l'handbol, quin és el millor entrenador que has tingut mai per tu? Ostres, millor entrenador. És pregunta difícil. Al final, quan estàs a la base, són entrenadors que al final el que fan és aprendre, no treballes a nivell més profund. Sí que és veritat que si m'hagués de quedar amb dos entrenadors, un òbviament seria el que tenim actualment aquí a la Unió, no? en Josep Espart, doncs, a nivell d'ensenyança no? que transmet és un pou sense fons, no? d'aprenentatge continu. Però també és veritat que quan vaig estar al Barça, potser a un altre tipus de nivell, un altre tipus d'aprenentatge, doncs més de tot i que les coses no arribin doncs, a ser constant i de seguir treballant, doncs, diria en Toni Gerona, que va ser l'entrenador que vaig tenir en el Barça B, per això, no? Perquè al final doncs, bueno, jo era el novato, era el jove, era el que no tenia minuts i que bueno, doncs havia de seguir lluitant, treballant i aprenent dels millors. No? Entre el Barça i el Sarrià, com a club, què és el que està més allunyat entre ells i què és el que està més a prop? Ostres. En què s'assemblen més els dos clubs sí, i en què s'assemblen menys? Estem parlant de dos grans clubs, evidentment. Sí, això sempre, no? Home, doncs realment a nivell de l'un que s'assemblen doncs en fer créixer des de la base l'esport de l'handbol, en cada cop doncs, voler tenir més adeptes a aquest gran esport i fer créixer aquesta gran família. I, ostres, com a punt doncs, més distant... Al final, no sé què dir-te, no? En aquest sentit. El pressupost no compta, eh? Això és el que t'anava a dir, no? En aquest tema no entris. A nivell econòmic o a nivell de pressupost està clar, però bueno, al final doncs, sí que és veritat que aquí vens a jugar, a passar-ho bé, òbviament, vens a disfrutar de l'handbol, òbviament el primer equip doncs, té la pressió que té, no? Mantenir categoria, guanyar els partits, però òbviament la pressió que tens des de ben petit en el Barça per resultats, per millorar, per si no millores no vals, òbviament és molt diferent a la filosofia que tenim aquí, que al final és crear nous jugadors, ampliar la família i seguir amb l'handbol. No? Estàs treballant actualment, vas marxar a Austràlia per estudis, estàs jugant a l'èlit de l'handbol, no deixem, estàs a Sarrià però estem jugant a plata. Correcte. Què estàs renunciant per poder jugar a plata? Home, al final, tant jo com tots els meus companys, no? Al final venim aquí cada dia a entrenar després de jornades laborals, cadascú amb el seu àmbit. Òbviament renuncies a temps lliure, no? A temps lliure per desconnectar amb la família, per desconnectar amb els amics, per desconnectar amb tu mateix, no? Al final doncs poder fer alguna cosa diferent, ja sigui d'oci, ja sigui de qualsevol altre tipus d'esport o de caire, no? I al final doncs òbviament cada cap de setmana que t'implica doncs cada dos caps de setmana, és millor dit, que en aquesta categoria t'implica viatjar i t'implica dedicar-li doncs, ja no només totes les vespres de la setmana, sinó cap de setmana sencers a aquest esport. A qui li dedicaria si ens mantenim a plata la propera temporada? Sempre, com tota cosa que... Bueno, com tot logro no? que aconsegueixo a la meva vida, li dedicaria sempre a la meva mare, que en pau descansi, i tot va per allà. El teu millor record amb una pista d'handbol? N'he tingut molts, et podria dir debuts amb seleccions catalanes, debuts amb seleccions nacionals o campionats internacionals, però sempre em quedaré amb la setmana de Viles. Per a mi va ser una setmana màgica, al final és portar el club del teu poble, el club del teu cor a lo màxim a lo que podíem aspirar en aquell moment. I realment doncs poder assolir per primera vegada de forma continuada una categoria tan professional com és la Divisió d'Honor Plata, doncs per mi viure amb els companys i amb l'equip i amb tota l'afició que ens va venir a donar suport, per mi va ser un cap de setmana màgic. I el pitjor?
El pitjor sempre les lesions, sempre són la cara B de l'handbol. En un campionat d'Espanya juvenil de seleccions em vaig lesionar els dos genolls i vaig haver d'estar, i que a dia d'avui encara arrastro, i que vaig haver d'estar doncs, 2-3 mesos parat sense poder disfrutar d'aquest esport. Ja per anar acabant, anem a fer 4 preguntes ràpides d'aquestes sense pensar. Vale? Si te n'han xivat alguna, pensa que no són les mateixes. Eh? Quin color és el que menys t'agrada? El vermell. Quin cantant o grup de música més t'agrada? És que escolto, no escolto molta música. Qualsevol cosa una mica dance o techno. Dels jugadors de l'equip, quin és el més xerraire? El Mariscal. I el més tímid? L'Òscar, l'Antonio, la Dira Font, no parlen gaire. Defineix-me Josep Espar amb una sola paraula. Dedicació. Cafè o tila? Cafè. Carn de cangur o entrecot de vedella Girona? Entrecot de vedella Girona. Manolo del Bombo o Lues Hulls? Lues Hulls. Un llibre? Origen, de Dan Brown. Una pel·li? Pues mira, curiosament també et diré Origen. No recordo el director, de Leonardo DiCaprio. L'última sèrie que has vist? Pues estic mirant Marco Polo. I ja per acabar, explica'ns què significa per tu la Unió Esportiva Sarrià. Una vida. Al final porto quasi 20, quasi 2 dècades jugant en vol. Més de la meitat han sigut a la Unió Esportiva Sarrià. I al final doncs, bueno, és una família, no? Tots els anys, diferents directives, diferents equips, diferents bueno, formes d'organitzar el club, però al final una mateixa emoció, un mateix sentiment per l'handbol i pel poble. I al final doncs, m'ha donat grans amics, gent que per mi és família, i al final és el que et dona l'esport i la vida en general. No? Doncs moltes gràcies per compartir aquesta estoneta, mostrar-nos una miqueta més de tu. I molts èxits. Moltes gràcies per la iniciativa i que també que segueixi.